Vols decorar la teva església romànica i no saps com fer-ho? T'expliquem les últimes tendències d'interiorisme medieval. En primer lloc, divideix l'espai en columnes i cobreix el terra amb un bon paviment. Les parets de pedra necessitaran un bon arrebossat de calç. Ara situem l'altar. No, aquí no, sota l'absis. Aquest espai serà el centre de totes les mirades, per tant, no escatimis recursos. Sobretot, necessites un pantocràtor, un que imposi, així, el de Santa Maria de Mur. I pels laterals et recomanem una decoració agosarada, amb influències bizantines i romanes, com les verges de Pedret, o amb personatges profans, com els murals de Sant Joan de Boí. Dins del peu de l'altar et serà imprescindible guardar-hi les relíquies de màrtirs o sants. Per atraure visitants i donatius et recomanem sobretot ossos o cabells. I el toc final de l'altar, el frontal, i sobretot la creu, que sigui fàcil de treure, per si la vols passejar a les processons. L'ambientació també és important. Baixem una mica la llum, unes làmpades d'oli i unes espelmes crearan ambient místic. I ara ja pots rebre els teus convidats. Endavant! Així no, els homes i les dones separats. I qui falta? Doncs tu. Recorda, la missa en llatí i tothom mirant cap a l'absis. Tu també, La teva església romànica última moda ja està acabada!